Ara estic tota cosideta com una nina, però estaré bastant bé i estic molt contenta amb el resultat. No em fa mal, puc fer moviments, veus? Coses... Bé, tampoc puc aixecar el braç amunt de tot, però puc fer molts moviments, em puc vestir sola, puc cuinar, puc rentar els cabells, secar el cabell, què més? Beure aigua, puc fer tot. Puc aguantar el mòbil, puc enviar missatges. La primera setmana a l'hospital ha estat el més difícil. Tots els problemetes que he tingut a casa han estat menors, he tingut problemes d'ansietat, que he explicat en un altre vídeo, però quasi tot ha anat bé, quasi no tinc dolor, ja he deixat els medicaments i ja no prenc res, ni paracetamols ni res, i estic a la segona setmana. Puc fer moviments, noto alguna cosa, que me diuen que ara ja va bé que faci moviments, noto alguna cosa però no fa mal. La part de baix és on he de vigilar més, no pot seure durant un mes. Resultat, tant que patia i tant que pensava, ai, no m'agradarà, m'he vist des del primer moment i estic molt orgullosa. A part que haver superat tot això, quan vegi aquesta cicatriu, que serà molt poqueta cosa, però sempre estaré molt orgullosa i molt feliç de qui soc i de tot el que ha passat. I superbé, estic supercontenta, els metges supercontents, està tothom supercontent amb el resultat. I res, us envio un petó gegant. Ciao!